Ja ho tinc? Val. Sí. Hola, bon dia. Vale. Poso això per aquí. Sí, si pots ajudar. Vale, doncs ja ho tinc. Vale. Perfecte. Doncs res, començarem ja amb la ponència, amb el tema que us volia comentar avui, que és com generar més valor amb el màrqueting digital. És un tema força ampli, és un tema que es pot abordar des de moltes perspectives, des de molts angles diferents. I jo el que vull fer principalment és lligar els diferents estadis en els quals es pot aportar valor en una empresa i sobretot em centraré molt en eines. Veureu que mencionaré moltes eines perquè vull que sapigueu en cada un dels estadis quines eines podeu utilitzar, per què i en quins casos i en quin context. Bé, primer em presentaré, jo soc el Pau Llambí, soc el fundador de l'agència Marketers Group, som una agència especialista en temes de SEO i performance, ubicada a Barcelona i amb 15 persones treballant actualment. Soc el fundador també de la B2B Marketing and Sales Academy, és una acadèmia centrada a donar capacitació en temes de màrqueting digital i ventes per a empreses específiques B2B, que és una cosa que jo creia que faltava en el propi mercat, i soc també inversor i partner de l'agència Decada Studio, que és una agència especialitzada en marketplaces, que és tota la part d'Amazon, marketplaces, i tota la part internacional, diguéssim, de gestió de canals d'Amazon i altres marketplaces. Bé, no m'extenc més. Si algú vol trobar xarxes socials, soc una persona que intento ser bastant generosa amb els continguts que hi publico i em podeu trobar principalment amb el nom de Pau Llambí. Em podeu trobar a LinkedIn, i a Instagram i a YouTube, on quasi cada dia publico contingut i intento ser bastant generós i predicar amb l'exemple del que jo moltes vegades explico per les empreses, intento aplicar-m'ho a mi mateix. Bé, anem cap al tema del dia. Bé, quines són les peces que vull acabar d'unir en aquesta ponència, en aquesta presentació? Jo vull unir tres coses que són molt importants, que una és el màrqueting digital, tot allò que podem fer a nivell digital, a nivell de màrqueting, connectar-ho amb la part de negoci i connectat amb la part de client. Com unir aquestes tres peces perquè vagin en una sinergia perfecta i ens podem trobar en un ecosistema on realment el màrqueting digital aporti valor a aquestes empreses i aporti valor cap als clients. Aquest és el procés que seguirem durant aquests minuts, que serà entendre el mercat. O sigui, nosaltres, encara que tinguem una empresa amb una vocació digital des de l'inici o tinguem una empresa que es vol digitalitzar, en algun moment hem d'entendre bé el mercat en el que volem operar, hem d'entendre bé dissenyar una proposta de valor que ens doni, diguéssim, la possibilitat de resoldre un problema de forma eficient, en el context eficient i en el canal més eficient possible, i després construir una proposta de màrqueting que doni un valor superior, que ens ajudi a interactuar de forma consistent i de forma exitosa amb els clients per després fidelitzar-los i poder escalar aquest negoci. I ens anirem ja cap a la primera d'aquestes funcions, que és que hi ha eines de màrqueting digital que ens ajuden a fer un estudi de mercat molt bo i ens pot ajudar a entendre perfectament què és el que volen els nostres clients abans inclús de començar a operar un propi mercat. I seria totes aquestes funcions, diguéssim, de market research, que és que nosaltres podem entendre molt bé què està demanant la gent, què li preocupa a la gent i com em puc apropar d'una manera ràpida i àgil, que també ho veurem en aquesta presentació, amb eines de màrqueting digital. Quines són aquestes eines? O sigui, per mi hi ha una part molt important, que és que si jo sé fer... Algú sap el que és un estudi de keywords o un estudi de paraules clau? Començo. Ningú sap el que és un estudi de paraules clau? Per aquí sí? Jo sí. Vale, perfecte. Anem a veure què és això d'un estudi de paraules clau. O sigui, hi ha diferents entorns, ho intentaré anar aplanant perquè veig alguna cara per aquí i dic ja comencem amb el primer concepte que ja no lligo. Anem a fer-ho d'alguna manera, o sigui, quan entreu a Google esteu constantment buscant coses, no? Quan entreu a YouTube també esteu buscant coses, esteu buscant vídeos, esteu buscant continguts, esteu buscant coses que us preocupen o coses que us interessen. Inclús quan me'n vaig a Amazon també busco una sèrie de coses amb una intenció de compra. Tot això és analitzable.
Tot això ho podem analitzar, el que la gent busca a Google, el que la gent busca a YouTube, el que la gent busca dintre de l'ecosistema de l'App Store, per exemple, quan estic buscant aplicacions mòbils. També és un altre ecosistema que puc fer, o la part inclús d'Amazon. No? Mireu que aquí us estic ensenyant una eina que es diu keywordtool.io, keywordtool.io, que és una eina que em permet estudiar l'ecosistema de Google, em permet estudiar l'ecosistema de YouTube, inclús el de Bing, que és un buscador menor de Microsoft, em permet estudiar, diguéssim, a la Play Store, Instagram, Twitter, o sigui, em permet estudiar tot el que són els buscadors, tots els que són els cercadors. Per què vull fer això? Si jo estudio com busca la gent a Google, com busca la gent a YouTube, com busca la gent a l'App Store i com busca la gent a Amazon, jo puc entendre exactament què li està interessant a la gent. Quina és la necessitat que tenen, què estan buscant, quina informació busquen, quins productes busquen, quines aplicacions busquen. Si jo ho trasllado això a la meva activitat, tinc un primer estudi de mercat fantàstic per poder operar. Si jo, per exemple, no sé, tinc un negoci, per exemple, de consultoria, no? I jo vull començar un negoci de consultoria, però jo dic, ostres, però és que tinc molts temes de consultoria que jo podria donar i em vull fer un nicho de mercat, fer-me referència a algun tema, però no sé quin, no? Per exemple, no? Jo puc estudiar tot això i puc veure exactament quines són les necessitats que tenen cada una d'aquestes persones. Podeu anar a una eina com aquesta, el keywordtool.io, hi ha moltíssima documentació a YouTube, o sigui, aneu un dia a YouTube, us poseu un parell de vídeos de com funciona aquesta eina i el dia següent esteu fent un estudi de paraules clau, un estudi de keywords. I amb tot això podeu veure exactament què és els continguts que la gent necessita, quines són les preocupacions que tenen, perquè estem constantment fent cerques. Estem tot el dia buscant coses a Instagram, estem tot el dia buscant coses a Google i tot això és analitzable. I ho puc fer per mercat, per ciutat, per zona geogràfica on jo vulgui. Primera eina, estudi de mercat, keywordtool.io. Número 2, aquesta m'encanta. Aquesta m'encanta perquè per mi, si algú té la necessitat de dir, escolta, em vull fer un estudi de mercat, però és que a part vull definir el meu pla de contingut. No sé de què parlar al meu Instagram d'empresa, no sé de què parlar al meu blog de l'empresa. No sé el que la gent vol saber del que jo em dedico, no? No sé exactament què puc abordar aquí. Aquesta eina, aniré saltant d'eina en eina, vull que us endueu una sèrie d'eines perquè pugueu accionar demà, perquè sigui una ponència que sigui d'utilitat per vosaltres. M'encanta molt aquesta eina que es diu Answer the Public. Algú la coneixia? Ningú la coneix? Millor, si ja estic aportant coses noves. Answer the Public és una eina, és una mica un complement a l'eina anterior que us he donat. El que jo estava estudiant, diguéssim, a l'eina anterior són paraules clau, consultes en paraules clau. Gent que busqui consultoria a empreses, consultoria no sé què, tot això són termes, paraules clau, keywords. La segona eina, aquesta el que m'analitza són les preguntes que fa la gent a Google. Què és el que la gent pregunta? Tenim una tendència d'aquí al futur i és que cada vegada estem buscant més per veu, el que se li diu el voice search. Tota la part, diguéssim, que nosaltres potser la nostra generació cap a dalt estem acostumats a fer les cerques per escrit, els que venen per darrere busquen més per veu. La meva filla té 5 anys i ja sap qui és Siri. Diu que és amiga seva. I li pregunta i li diu que li expliqui contes. Ojo, perquè pugen forts. Llavors la gent busca per veu. Llavors què passa? Que quan busquem per veu ja no busquem tant de forma robòtica, sinó que busquem en preguntes. Constantment anem, pot ser al cercador de Google, però també comencem a tenir a casa aparells com el Google Home, l'Amazon Echo, els assistents de veu dels cotxes i comencem a buscar per veu. Llavors què passa? Que ja no busquem de forma robòtica, sinó que busquem en base a preguntes. Si jo sé el que pregunta la gent, puc saber el que puc oferir, per suposat. I això és el que em dona aquesta eina. Aquesta eina el que em dona és que jo puc trobar una cerca aquí, poso aquí una paraula clau i tot això que veieu aquest rodel d'aquí són les preguntes que fa la gent a Google en relació a aquest tema. Si algú diu, és que estic molt perdut per fer el meu pla de contingut de la meva empresa, aneu a aquesta eina, estudieu-la un dia, poseu els termes de la vostra empresa, mireu tot el que la gent pregunta al voltant d'aquest tema i ja teniu el vostre pla de contingut. Cada peça de contingut és una pregunta d'aquestes. Una pregunta d'aquestes és, cada dia, o sigui, si jo em trobo, no sé, aquí, per què, tots els porquès, tot el cómo, tot el dónde, tot el cual, tot el quién, tot això d'aquí,
jo em puc trobar totes aquestes preguntes, començo a analitzar tot això i quan ja tinc tota la volta feta, començo a treure temes. Un altre, i un altre, i un altre, i un altre. Si jo això, a cada pregunta, ho poso en el meu blog de l'empresa i em cenyeixo 100% el que està passant aquí, el vostre tràfic del vostre blog, de la vostra empresa, pujarà. Sí o sí, perquè esteu connectats amb el que la gent pregunta directament a Google. Answer the Public, eina número 2, a la que hem dit avui. Anirem a la següent part. Hem vist Market Research. Si algú es dedica aquí a producte, algú ven producte? No? Sou més de serveis? Sí? Doncs aquesta part l'aniré ràpid. Hi ha una part també molt important que és que jo puc estudiar el mercat dels productes. Si jo me'n vull estudiar el mercat dels productes, el lloc on puc anar a estudiar millor el que passa a nivell de consum és Amazon. Ens agradi o no, és un lloc on hi ha molt de tràfic, hi ha molt de consum i on es pot estudiar les tendències dels productes, es pot estudiar dintre d'Amazon. Aquesta eina d'aquí, que es diu Jungle Scout, que és aquesta eina d'aquí, m'ajuda a trobar productes que poden ser tendència en el futur. Ojo al tema, que pot ser molt interessant. Em pot ajudar a tot això d'aquí. Em pot ajudar a entendre què vendre en el futur a nivell de productes. Em pot ajudar a trobar productes. Em pot ajudar a trobar suppliers, o sigui, a trobar proveïdors de certs productes. Ja pot ser per Amazon, pot ser per e-commerce, pot ser per qualsevol cosa. Inclús la puc estudiar com per posar després una tenda física en algun lloc. Utilitzo la part digital per portar-me-lo físic, això també pot passar. Després, per explorar keywords dintre del propi Amazon i també per veure, tinc una sèrie de coses, però ja serien secundàries, per la part de Market Research. Hem vist tota la part de Google, tota la part de buscadors, però també puc estudiar productes, on també podria ser l'eina de Jungle Scout. Bé, aquesta part és molt important i jo us diria que potser la més important si estem parlant d'emprenedoria. Jo crec que molts de nosaltres, jo inclòs, hem comès errors de a vegades precipitar-nos a l'hora de llançar productes o a l'hora de llançar serveis al mercat. Som emprenedors, som persones de sang calenta amb algunes coses i llavors moltes vegades em trobo en què ens enamorem d'una idea, la volem executar ja i moltes vegades no fem un test de mercat abans. O sigui, ostres, no, això ja ho tinc clar, ho vull fer i monto tota una web, monto xarxes socials, monto un e-commerce, monto de tot, però jo no he fet ninguna espècie de test digital de si això funciona o no funciona, si això em va bé o no em va bé, tindre alguna mètrica. A vegades ens llancem a un mercat i no tenim cap mètrica de mercat, podem treure algun estudi a algun lloc, a vegades és generalista, però no tinc ningú test de si del que jo vull treure al mercat interessa o no interessa. I la gran pregunta és, ostres, i jo això ho podria fer de forma econòmica que no em suposi una mossegada important a la meva economia? I tindre alguna mètrica, de veure si jo puc, treure alguna mètrica. I d'això va la següent eina. Eina número 4 del dia, que és l'eina de Cart. No sé si algú la coneix per aquí. Aquí, clar, jo anava mirant per aquí i dic, home, tu sí, no? L'eina de Cart és una eina que em permet fer una pàgina web d'una sola pàgina, se li diu una one page, o sigui, una pàgina web d'una sola pàgina. I no us exagero, la podeu fer en una tarda. La podeu fer en una tarda amb un cost d'uns 30-40 euros. I em diràs, ostres, Pau, però per què vull fer una web tan... És una web senzilla per fer un test de mercat. No la confonem amb la meva web de l'empresa. És una eina senzilla per fer una pàgina web on jo vaig a aquesta eina, trobo una sèrie de plantilles, trobo una plantilla més o menys que se m'adapti a mi. Podeu trobar tutorials també a la part de YouTube, de la part, diguéssim, de l'eina de Cart. Jo escullo una plantilla i simplement poso la meva proposta de valor. I dic, escolta'm, estàvem en temes de consultoria, Doncs vull fer consultoria per empreses de family office orientades al que sigui. Doncs perfecte, però no sé si això encaixarà en el mercat. Em faig una pagineta, vaig aquí a Cart, em monto la pagineta, me la faig en una tarda, de veritat no exagero, en una tarda. No necessito ni coneixements de disseny ni coneixements de programació, absolutament res. Entreu aquí, un tutorial, us traieu la pagineta aquesta i senzillament li poseu una pàgina on expliqueu la vostra proposta de valor, a qui aneu dirigits i un formulari de contacte. De dir, escolta'm, vull fer això, t'interessa? Vols que et vagi explicant això?
va bé per treure els primers contactes, per fer el que se li diu una waitlist, una llista d'espera d'algun servei que vols treure en el futur, i ja directament pots dir, escolta'm, monto la pagineta, explico què, per qui i com contactar. I només el que teniu que fer, que és algo molt senzill en plataformes digitals, que és activar tràfic. Teniu la vostra pàgina, li doneu el vostre nom, potser heu de treure un logotip, també podeu treure logotips por ahí, també econòmics no seran els millors i més endavant contracteu un dissenyador. Però jo puc fer una pagineta com aquesta, puc fer una pàgina explicant la meva proposta de valor, qui soc, què faig, en aquest cas és un tema de fotografia, la puc fer més extensa, la puc fer del tema que vulgueu. I llavors, a partir d'aquí, activo tràfic. Què puc fer? Treure una pàgina d'aquest estil i faig una campanya de publicitat, no sé, a Facebook, a Instagram, a Google, i li poso tràfic aquí. I anem a veure aviam si hi ha reacció d'algun tipus, si agrada, no agrada, si algú em deixa un email. Per veure això, clar, això és un petit test de mercat, no? Si jo li activo tràfic i per aquí passen 5.000 persones o 10.000 persones i això és un desert, doncs potser tinc que canviar la meva proposta de valor. Potser dic, ostres, o potser m'estic precipitant. I això, aquest test de mercat, lo interessant és que jo el puc fer mòbil. Jo puc dir, escolta'm, jo aquesta pàgina la puc posar en anglès, la puc posar en francès, la puc posar en italià, on jo vulgui, activo tràfic en aquell país, anem a veure què passa. Això em pot fer estalviar molts diners? Per suposat. Em pot fer estalviar diners o li puc posar un qüestionari. O li puc dir, escolta'm, t'interessaria aquest servei? Sí, no, però pagaries per això? Sí, no. Puc treure algunes mètriques, puc treure alguna cosa, puc treure un primer feedback de mercat sense fer tot el muntatge de tota la part digital, que aneu a buscar un dissenyador, un programador, una persona de xarxes socials, una persona de continguts. Doncs això ho puc fer amb un test de mercat ràpid. I a partir d'aquí ens anirem a la següent fase, que és on jo puc atreure, diguéssim, clients, atreure, diguéssim, tràfic que jo pugui convertir en clients. On puc anar a buscar aquest tràfic? Evidentment, tinc diferents canals on jo puc anar a buscar el tràfic. El primer, que va molt associat a tot el que hem vist abans, és la part de SEO. La part de SEO és la part de posicionament orgànic a Google. Sabeu que a Google tinc una part on tinc pagada, tinc anuncis, i hi ha una part on tinc, diguéssim, en posicionament orgànic. La part de posicionament orgànic és que jo puc fer una sèrie de coses per estar ben posicionat, diguéssim, a Google. Llavors, aquesta part de SEO és on jo puc atreure tràfic potencial, diguéssim, per a aquestes webs. Però l'altre canal important també és tota la part, diguéssim, de campanyes de publicitat a tota aquesta part de Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn. Tinc tota aquesta part, diguéssim, per atreure tràfic. Però per mi hi ha un punt on jo crec que han de començar a jugar totes les empreses, que és el tema del moment. El tema del moment és això d'aquí, que són els vídeos curts. Els vídeos curts són vídeos de 30 segons, quan estem parlant dels vídeos d'Instagram de Reels, aquest és el símbol de Reels, i tota la part de TikTok. Us agrada TikTok per a empreses? El considereu? Qui diria, escolta'm, jo m'animaria a fer TikTok per la meva empresa? Algú s'apunta? Veig aquí, però us veig reacis, per allà em fan com dient no, impossible. Et vull fer una reflexió. Teniu Instagram? Instagram sí? T'ho has pensat, Sí però no. Què és sí però no? Això m'ha deixat una mica desconcertat. Està ja sense activitat. Vale, sí, està sense activitat. Penseu que hi ha certes xarxes socials que evolucionen. Instagram era una xarxa social que va sortir que era per fotògrafs. I ara, quants teniu Instagram ara aquí mateix? Gairebé tothom, Si jo faig aquesta ponència fa 5 anys, em trobarem la mateixa reacció que m'estic trobant avui amb TikTok. Ja hem vist el que passa amb les xarxes socials, no són noves. Quan fa que portem amb la part de Facebook? 11 anys, 12 anys, 13? Ja he perdut la compta ja, o sigui, portem molts anys. Hem vist l'evolució de moltes xarxes socials. Les xarxes socials surten amb un punt d'exclusivitat. Facebook va sortir amb temes de Harvard i després es va expandir, diguéssim, a tot arreu, on comença amb una activitat, diguéssim, més localitzada, després s'expandeix, comença amb la franja més jove, però després va pujant aquesta franja. Això passarà amb TikTok,
ja està passant amb TikTok i hi ha una part que és important, que és que l'algoritme després va canviant. Al principi és molt més fàcil arribar a més gent perquè l'algoritme, diguéssim, que està verge, o sigui, en el sentit no l'estan capant perquè tu passis per la part de publicitat. Va passar en Facebook, està passant amb Instagram i passarà més endavant a TikTok. Amb la part de TikTok, sí, entenc el que voleu dir, són bailes, és tot això d'aquí, després fan aquí gestos d'aquí de... Sí, hi ha això, però hi ha molta més cosa allà, Et comences a trobar molts assessors financers, a molts temes d'immobiliari, a molts temes ja de viatges, a molts temes d'aquest sentit, que el que hem de fer és adaptar, diguéssim, el contingut a peces de contingut de vídeo de 30 segons. Sé que molts de vosaltres encara dieu, bueno, però és que ja està passant el mateix que està passant amb Instagram. Jo us recomano que comenceu amb Instagram i comenceu a provar tot el que és la part de Reels amb tot el que són continguts de vídeo en 30 segons. Comenceu a provar amb tot això, quan ho tingueu dominat, comenceu a fer el pas a TikTok, però us podeu trobar que acabareu entrant dintre de TikTok dintre de 3-4 anys i l'algoritme haurà canviat. Serà més dur pujar. Si ara et poses a Facebook per començar a pujar i et poses sense pagar publicitat, que tinguis sort, perquè quan tiris una publicació arribaràs al 3 o 4% de la gent que tens allà com a fans. Llavors, encara que li tingueu pànic a la part de TikTok, o a la part d'Instagram ja no, per la part de TikTok, si encara li teniu pànic, entreu un dia, comenceu a mirar si hi ha gent, i ja no és un tema tant d'edats, hi ha molta gent i ara de moltes edats fent contingut per TikTok i guanyen viralitat. Us ho deixo com a reflexió perquè li doneu una oportunitat en algun moment, perquè en algun moment acabareu entrant. I aquí ho deixo. Més coses. Més coses quan ja he aconseguit activar més tràfic. Arriba un moment que necessito trobar feedback, o sigui, necessito alguna cosa que m'ajudi a conèixer millor els clients als que jo vaig dirigit. I les plataformes digitals i les eines de màrqueting digital també són molt bones per tot això d'aquí. Sempre hem treballat en fórmules de target. Quin és el teu target? I sempre diem, jo vaig a persones de 30-45 anys, a nuclis urbans, amb poder adquisitiu mig, i em trobo una sèrie de característiques, diguéssim, àmplies. Aquestes característiques que són àmplies, hi ha moltes vegades que és com si agafés un fragment de la població, agafés una bossa de gent i jo haig de treballar amb aquesta bossa de gent. Si ho tracto tot com si fos una bossa de gent, a nivell de màrqueting és més difícil de treballar. En canvi, si jo en algun moment intento passar de lo que és el target a lo que se li diu avui en dia al màrqueting digital al buyer persona, és que jo faci un avatar, un perfil, exactament de com es diu aquesta persona, què treballa, què fa en el seu dia a dia, què li preocupa, i vagi trobant diferents buyer persones, que us trobareu que segurament podreu perfilar diferents perfils de persones amb certes activitats, amb certes preocupacions, amb certs pains, amb certs dolors que podeu solucionar com a empresa. Em puc trobar que puc fer, diguéssim, gràfics com aquest, on jo puc trobar, diguéssim, una persona que té un nom en concret, té un càrrec en concret en una empresa, té una activitat en concret, i el que més m'interessa és aquesta part d'aquí. Aquesta part, diguéssim, de personalitat o aquesta part d'interessos. Hi ha moltes coses que són interessants a fer i hi ha una de les coses que millors es poden fer en una empresa i això no és nou, això és de tota la vida. Entrevistar més clients. Entrevisteu-los, convideu-los un dia a sopar, convideu-los a qualsevol cosa, feu-los preguntes, trobeu un ecosistema distès perquè pugueu fer-li preguntes o li podeu enviar de forma digital, amb qualsevol eina, amb un Google Forms o amb qualsevol eina. Comenceu a trobar la manera d'acabar amb això, d'acabar amb diferents perfils, diguéssim, perquè jo puc veure quins hobbies tenen, què fan al cap de setmana, què els agrada, què no els agrada, i algú dirà, escolta'm, i a mi què m'interessa si aquesta persona fa ioga o llegeix llibres d'autoajuda als caps de setmana. Perquè tot això d'aquí, quan després fem campanyes de màrqueting digital a plataformes digitals, tot això d'aquí és segmentable. Si hi ha certes persones que em diuen, escolta'm, imagineu-vos una tonteria, és que trobo que a tots els meus clients els agrada la sèrie del juego del calamar, o no sé què, o els agrada la sèrie de Netflix de no sé què, o els agrada el yoga, o els agrada el mindfulness. Tot això d'aquí, si faig una campanya de publicitat a Instagram, això ho puc segmentar, perquè Instagram ho sap. El que us agrada, el que no us agrada, amb qui us relacioneu, què feu, què li dieu per WhatsApp. Ja vam vendre la nostra ànima al diablo en el seu dia
quan ens van posar totes aquestes plataformes i ja ho saben tot de nosaltres. Vull dir, en el seu dia, llavors, si jo puc arribar a aquest nivell, és quan jo puc començar a segmentar molt millor les meves accions de màrqueting. I aquí tinc diferents eines per poder fer això. La primera és Google Analytics, on puc analitzar les mètriques o què està passant dintre de la meva pàgina web per jo saber quins continguts són els que visiten, què és el que fan, per on naveguen, què interessa dintre del que jo faig. L'eina número 2, aquesta jo quan la vaig trobar, fa un parell d'anys i quan la vaig trobar vaig dir ja era hora. Us agradaria poder fer enquestes de forma digital que no fos car i que fos bastant immediat, no? Dius, ostres, segur que molts de vosaltres m'heu dit, ostres, ara entrevistes, hòsties, jo tinc el dia a dia ple de coses. Tinc que fer això, tinc la factura de no sé què, el proveïdor de no sé quantos, les vendes aquest any, no... Tinc moltes coses, no? I hi ha moltes coses que necessito delegar. Llavors, aquesta empresa, això és una empresa, i a més està ubicada a Barcelona, es diu Thinklar, és una empresa que em permet fer enquestes de forma digital. El que tenen és una base de dades molt gran, segmentada amb diferents perfils, no? Homes, dones, edats, poder adquisitiu, zona geogràfica, ho tenen tot, diguéssim, una sèrie de gent que els hi paguen per respondre enquestes. Jo el que puc fer amb aquesta eina és entrar aquí, posar, diguéssim, les meves dades del que diu. Jo vull entrevistar aquesta tipologia de persones i vull que em donguin resultats de 200 entrevistes. Doncs amb aquesta eina, aproximadament l'última vegada que ho vaig mirar, puc treure unes 200 entrevistes per uns 280 euros o uns 300 euros. Tinc feedback, per 300 euros tinc feedback de 200 persones sobre els temes que jo els hi digui. Això a mi m'ajuda. M'ajuda perquè puc fer una inversió curta en un moment donat i algú dirà, hòstia, tu, que són 300 euros. Ja, però val la pena per saber el que volen els teus possibles clients. Llavors, amb això tinc aquesta eina, no? Tinc aquesta eina on jo puc entrar en un panel, amb un panell així, puc entrar, puc fer una sèrie de clics, vull entrevistar aquesta gent, aquesta tipologia de gent, clac, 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 i arriba un moment que dic, vale, això ho vull fer a 200 persones, faig el pagament, pam, en 72 hores, entre 48 i 72 hores, tinc les respostes de l'enquesta en el meu e-mail i puc començar a veure tot el que passa allà. Per això ho dic perquè és la millor opció, depèn. La millor opció és que destineu temps a fer les vostres entrevistes amb la gent que a vosaltres interessa i ho feu de forma personal. Que no ho podeu fer? Bueno, millor això que res. O sigui, és una altra eina que m'ajuda, diguéssim, a tindre més feedback, a tindre més coneixement dels meus propis clients. Una altra part que a mi m'agrada molt i la gent s'anima a fer-ho poc, fer quiz, fer testos o enquestes digitals amb un enfoc divertit. La gent, què és el que no li agrada de les enquestes? Per què no les contesten? Perquè són avorrides. Tinc la possibilitat de fer alguna cosa a xarxes socials i fer algun tipus de publicitat o fer alguna cosa perquè la gent em contesti una sèrie d'enquestes? Perquè quan ho fas d'una certa manera amb algun tema que a la gent li interessa, la gent contesta. Vull dir, la gent hi ha moltes vegades que contestem a coses que moltes vegades ho hem fet per inèrcia. Llavors, aquí hi ha una altra eina que s'utilitza molt a nivell de màrqueting, que és fer temes de quiz. Aquí n'he posat un de divertit. Per exemple, us heu trobat amb les típiques enquestes de ¿qué personaje eres de Juego de Tronos? Darrere d'aquesta enquesta, que sembla una enquesta molt tonta, tu li pots col·locar preguntes que t'interessen. Darrere d'això ho pots fer d'una manera que dius, esteu perdent el temps. Igual algú et diu, estàs perdent el temps, però per dintre li pots col·locar preguntes que t'interessen. I a nivell de màrqueting, quan fas un quiz d'aquests, estàs fent alguna cosa que és molt important, que és tornar a segmentar. En funció de les respostes que et donen a les preguntes, tu podràs agrupar la gent amb certes personalitats, amb certes formes de fer, amb certs perfils de gent que pots trobar que cauen a certs resultats. No sé si amb això m'estic explicant. Sí? Més o menys? Vale. Quan algú em diu, no, és que tota la gent que és Rob Stark, per exemple, és que m'ha respost a certes preguntes i me les ha respost de certa manera. Amb la qual cosa jo puc arribar a la conclusió de que per a aquesta persona el més important relacionat amb la meva empresa és X. I amb un altre personatge, per exemple, poso aquest exemple, extrapoleu després a la vostra activitat o amb el tema que vulgueu. Si el més important d'aquí és que tingueu la idea de fer un quiz en algun moment donat, que li doneu un enfoc divertit,
que per dintre hi hagi preguntes interessants que us ajudin a segmentar la gent en funció dels interessos que tenen? Perquè una vegada ho tingueu segmentat, després podeu tindre segurament 4 o 5 sacs diferents amb resultats de gent, amb persones que cada un d'ells els interessen coses diferents. Llavors, quan jo tinc 4 bosses diferents, jo puc comunicar de forma més personalitzada amb cada un d'ells. I ho puc fer de forma, inclús moltes vegades, ja no ho vull fer gaire més complex, però tot això d'aquí, després ho puc fer amb email marketing o ho puc fer d'una altra manera, diguéssim, perquè jo puc enviar, per exemple, si jo faig un quiz d'aquests, li dic, escolta, m'has contestat una sèrie de preguntes, si vols el resultat, deixa'm el teu email. Et deixen el seu email, el classifiques en cada una de les bosses on ha caigut i després, a partir d'aquí, el pots comunicar de forma molt més, diguéssim, personalitzada. Això ho puc fer per Instagram, també. Quantes coses responeu d'aquestes per Instagram? Us pregunten coses inconscientment? No? Estàs allà esperant una reunió 5 minuts i tal i estàs responent coses d'aquestes. Doncs també ho pots fer també per Instagram. Però això és el que passa amb els quiz. Amb els quiz a nivell de màrqueting és que jo activo tràfic cap a un lloc on jo faig un quiz, la gent fa el quiz, després li ensenyo un formulari de dir, escolta'm, si em dones el teu email, t'enviaré alguna cosa relacionada, diguéssim, amb el contingut que t'he donat o amb algun consell relacionat amb les preguntes que tu m'has respost. Tu li tens que fer una promesa a la persona que després li enviaràs informació rellevant, si no, no et deixarà l'email. Però si tu has aconseguit entretindre'l amb un quiz interessant o entretingut i després li dius que per email li entregaràs alguna que li interessa, aquesta persona et deixarà l'email. I quan et deixi l'email, tinc resultat 1, resultat 2, resultat 3. Quan jo tinc aquests resultats, en aquest li envio aquest email, en aquest li envio aquest email i en aquest li envio aquest email. I ja estic treballant de forma molt més personalitzada. Ja no tinc només un sac de persones a què jo els dic el mateix a tots. Tinc diferents sacs on jo puc dir-li tot això d'aquí. Si algú vol buscar informació més tècnica sobre això, se li diu el quiz funnel. Funnel és embudo en anglès, funnel, amb 2 Ns, que és que són una tècnica de màrqueting en la qual et diu com fer quiz que siguin interessants, com fer-los, com activar tràfic aquí i com fer màrqueting automatitzat per email una vegada tens aquests resultats. És un tema més tècnic, no em dóna temps d'aprofundir en aquest punt, però us dono el terme perquè pugueu buscar-lo a Google si algú vol aprofundir sobre aquest tema. Estem també amb el tema d'aconseguir feedback de les persones. Em podríeu dir, m'ho compraríeu si jo us dic que si jo analitzo el vostre comportament a les xarxes socials, puc treure més o menys un informe de la vostra personalitat? Sí o no? Sí, no? Dius, no, perquè jo camuflo tot el que dic i tal, però això fer-ho durant mesos és impossible, acabaràs sent qui ets. Si tu no participes mai a coses a LinkedIn, ja estàs donant informació. Si tu participes a certes coses, ja estàs donant informació. Si tu ets supercorrecte sempre contestant, si et fiques en fregaus de tant en quant, ja estàs donant informació. Sempre estàs donant informació. Llavors, aquesta eina crec que no la coneixerà ningú o pràcticament ningú. Aquesta es coneix molt poc. Aquesta és una eina que la podeu utilitzar per preparar visites comercials. Punt 1. Abans d'enviar un missatge per LinkedIn. Punt 2. O abans d'enviar-li un email a algú. Què és el que fa aquesta eina? És una eina que es diu Crystal Knows. Pots fer cerques gratuïtes de forma gratis i després, si vols fer-ho de forma continuada, hi ha que pagar. Totes això són empreses, són aplicacions, diguéssim, que són empreses tenen empreses darrere. I diu, és l'aplicació que et dona, diguéssim, la personalitat de qualsevol perfil. Jo me'n puc anar a LinkedIn. És una extensió de Google Chrome. És una extensió de Google Chrome que jo me la poso en el meu navegador i me'n vaig a qualsevol perfil de LinkedIn, li dono el botonet de l'eina i clac, em treu un informe de la personalitat d'aquesta persona. Em dona... I diu, aquesta persona és una persona extrovertida, és una persona dinàmica, és una persona que li agrada participar en debats, i llavors et diu, si li tens que enviar un missatge per LinkedIn, mira de ser concís, controla el positivisme i controla una mica... I et dona una recomanació per enviar-li un missatge, per enviar-li un email o per tindre una reunió amb aquesta persona. Que ho clava al 100%, home, sempre hi ha errors. Però
jo sempre m'he anat mirant perfils i, ostres, em dóna la sensació que com a mínim en un 70-80% encaixa força. Llavors, és una eina que diu, ostres, és que m'està donant informació de la gent a la que jo em vull anar a buscar, no? Això a nivell comercial, això en els comercials de tota la vida, què fèiem? Anàvem a una visita, ens sentàvem a la saleta on estàvem allà, no? I a la saleta d'espera començàvem a mirar, no? Mira, un quadre del Barça, vale, ja sé que és del Barça, vale. I després veiem aquí, mira, que té una foto amb els fills, no? El dia que van a pescar, li agrada la pesca. No? I això ho fèiem, no? Els bons de venda, no? Això ho fèiem, no? I després li dèiem, escolta, jo l'altre dia vaig anar a pescar, igual no havies anat a pescar mai, però i li deies, no? I a partir d'aquí us queieu bé, no? I trobar una sinergia i tal. Doncs això avui dia ho puc fer de forma digital. Llavors puc anar traient informació i entres a la sala i directament, què? El Barça, què? El Barça malament aquest any, I llavors ja entres directament, entres perfecte, no? Llavors, amb això d'aquí jo puc treure un test de personalitat i fixeu-vos que, no sé si alguns esteu ficat en temes de psicologia, temes de los eneatipos i tot això d'aquí, dels perfils, i em va classificant les persones en si és una persona més planificada, si és una persona més de prendre decisions, si és un iniciador, si és un influencer, o sigui que em dona un perfil de la persona, això ja aquests informes ja són pagats, però, ostres, si jo haig de fer un tracte, no sé si alguns de vosaltres esteu en empreses potser més B2B o que aneu a vendre empreses i tal, els que esteu en aquest camp, a vegades un sol tracte són diners. I haver analitzat aquesta persona bé abans, doncs et pot donar més possibilitats, et pot donar més un empuje a l'hora d'anar a veure si puc tancar un tracte i al final els negocis són persones amb persones. Sí, jo us estic donant la capa de tecnologia, la capa de màrqueting digital, però al final és persona en persona. Si entrem bé en aquesta 5 minuts, vaig més o menys bé. Si estic entrant bé cap aquí, doncs amb això ja puc tindre un perfil. Doncs mira, em donen just perquè just entrarem a l'últim segment, diguéssim, de la presentació, que és la part, diguéssim, de fidelització. En la part de fidelització de clients, fixeu-vos que he estudiat el mercat, he vist quina proposta de valor puc treure, he fet un test de mercat, he activat tràfic, ja conec una mica millor els meus clients, ara anem a fidelitzar-los. A l'hora de fidelització, quants de vosaltres treballeu de forma consistent amb un CRM? Veig aquí, algú torça el cap dient, volia anar per aquí, els que ja teniu el vostre CRM, ja teniu la vostra història, el vostre ecosistema, no hi ha res farragós que us digui, anem a canviar de CRMs. No, si us plau, no, és un mal de cap important. Però per aquells que no estigueu ara ja en CRMs molt senzillets, amb els que podeu començar, si algú no ha començat amb el tema de CRM, apunteu-vos a algun d'aquests. Holded, per exemple, és una startup d'aquí, de Barcelona, que ha aixecat moltíssima financiació, ho estan fent molt bé. I, per exemple, podem treure un CRM senzill, em serveix també d'ERP, o sigui, senzillet, en què puc començar a fer els meus primers pinitos a nivell de CRM. I després l'altra eina que jo crec que necessita professionalitzar-se molt més. Tots porteu WhatsApp al mòbil, ja no faig ni la pregunta. El tema és quants de vosaltres el treballeu de forma professional? Veig algunes mans per aquí. Sí, teniu WhatsApp Business? Sí? O sigui, llavors, té que seguir evolucionant, WhatsApp Business. Amb algunes coses necessita evolucionar, les llistes de difusió són tancades, l'haig de fer grups, però amb algunes coses, diguéssim, la part de WhatsApp anirà evolucionant i moltes vegades anirà evolucionant en què el WhatsApp es pot convertir en el primer CRM d'una empresa. Anirà, diguéssim, evolucionant de tal forma que tot el que entra aquí necessita entrar, diguéssim, a la meva part també del CRM i necessita també, diguéssim, que jo deixi d'utilitzar de forma professional el meu WhatsApp perquè em posi a posar el meu WhatsApp Business, posi un WhatsApp d'empresa, perquè jo pugui professionalitzar, diguéssim, els contactes i també d'una forma molt interessant, que jo crec que és molt interessant ara mateix, que hi ha una connexió molt interessant entre les possibles campanyes que pugueu fer de publicitat, per exemple, a Instagram, i que pugueu connectar-les directament amb un objectiu de que la gent us obri una conversa per WhatsApp. I és una part que jo crec que és molt interessant, que si ara algú em diu, escolta, tinc una empresa petita, per on puc començar diguéssim, a fer campanyes de publicitat i que jo tingui alguna opció de lligar algunes ventes, jo us diria que intentéssiu fer alguna campanya de publicitat a Instagram i que
el botó, diguéssim, de clic, diguéssim, de call to action, diguéssim, l'acció que pugueu fer la campanya de publicitat, n'és lligat directament amb un WhatsApp. De tal forma que algú cliqui en l'anunci, se'n vagi directament a WhatsApp i pugueu tenir una primera conversa amb ell. I després començar a treballar amb un perfil, diguéssim, de WhatsApp Business per anar lligant tot això i de fidelització ja comença per aquí. És un tema de CRM i és un tema de professionalització amb el tema de WhatsApp i molts temes més que avui no em dóna temps a profunditzar, però bueno. Al final tot es centra en això. I això és de tota la vida. El que passa és que si jo li aplico una capa de tecnologia, li aplico una capa de màrqueting digital, jo puc estudiar el mercat, puc conèixer millor els meus clients i saber quins són els seus pains principals, quins són els seus dolors principals, agrupar-los i segmentar-los de millor manera perquè jo després els pugui trobar en els canals digitals adequats i després els pugui fidelitzar de forma eficient. És el mateix joc de tota la vida amb una capa de tecnologia per sobre, però el joc és el mateix de tota la vida. L'únic que necessiteu és conèixer un pèl més les opcions de tecnologia que teniu, que avui us he dit moltes eines i teniu moltes coses per anar a investigar, i si feu aquest saltet, diguéssim, per anar a investigar aquesta capa de tecnologia, podeu fer el que ja feu i heu fet tota la vida, però de forma una miqueta més digital i podeu complementar perfectament el que ja esteu fent a dia d'avui. Així que deixaré fins aquí la meva presentació d'avui. No sé si queden alguns minutets i potser dona temps a fer alguna pregunta. No sé si tinc això ara mateix es fa o no es fa, però fins que em tallin, si voleu fer alguna pregunta, doncs la tinc encantat. Moltes gràcies. Ha quedat condensat, no sé si he anat lligant molts temes molt ràpid, però a mi m'agrada donar eines i coses que pugueu activar el dia següent i a vegades queda potser una mica tapaït, però espero que hagi sigut interessant. Sí. Podria ser com un Slack per comunicació interna. Sí, tot i que sí, però no et dona un factor diferencial a Slack. O sigui, jo et diria que pots muntar un grup privat i pots fer això, però Slack és més eficient. O sigui, a l'hora de compartir documentació, a l'hora de tindre fils de converses, o sigui que l'Slack et dona molt això. Jo, sincerament, el WhatsApp sí que pot ser, tècnicament pot ser, però tenint Slack no m'ho he plantejat mai. O sigui, aquest seria, però podria ser. Sí. Per no tornar-vos bojos, o sigui, el tema és, la primera és començar, diguéssim, a tindre molt clar. O sigui, el que passa moltes vegades, i jo veig a moltes pimes, és que volen traslladar tot el que tenen offline i empujar-ho directament cap a la part digital. Jo el que us diria és que comenceu amb un segment que tingueu clar. Un segment que tinguis clar, que tu ja portis temps, que digui, escolta'm, jo sé exactament a qui li venc, per què li venc i com li venc. Que comencis amb això i que comencis amb això directament per dir, escolta'm, en aquesta persona que jo tinc superidentificat quin problema resolc i per què em contracten a mi, o sigui, una vegada tinc això identificat, comença, diguéssim, a pensar quin contingut pots produir a plataformes digitals per atreure aquesta persona i quin petit test podries fer a nivell publicitari per apropar-los a alguna pagineta que tinguis o alguna web o algun WhatsApp o alguna cosa d'aquestes. I el tema és, comença a produir alguna de contingut i a fer algun pinito a nivell de publicitat. I comença per aquí. Ho dic perquè si no, la paràlisi és molt habitual. O sigui, és molt habitual de dir, hòstia, és que hi ha tantes coses que fer i jo ja tinc tant per fer que per on començo? Comença per un segment, comença per una tipologia de client que tinguis. I llavors, perquè això és l'error que em trobo moltes vegades, de dir, escolta, jo tinc una paleta de 10 serveis i poso els 10 cap allà. No, comença amb un que tinguis molt identificat, una mica de contingut i una mica de publicitat. I a partir d'aquí comences a remar i al principi t'hauràs d'implicar tu una mica i quan vegis, comences a, com tota la vida, quan ja vegis una mica per on funciona el circuit i demás, a partir d'aquí comences a delegar i comences a escalar una miqueta.
Dit així sembla fàcil, no ho és, però és possible. Suficient, ja que si no em quedo aquí ja. Vale. Moltes gràcies. Vale. Trec el micro.